El regidor d'Urbanisme, José Ila, assegura que els tècnics no han avalat la despesa d'un milió d'euros per allunyar 200 metres una torre d'alta tensió de Son Puig del nucli urbà, eliminar la segona torre prevista i soterrar 280 metres de cables, tal com es van comprometre a fer l'any passat. Nosaltres pensàvem que no seria un problema, inclús ho vàrem proposar a l'impost turístic, però els informes van ser negatius i no te pots gastar cap euro si no tens els informes positius. No obstant això, sosté que hi haurà un canvi de traçat. La torre, que inicialment havia d'estar a 62 metres d'un bloc de pisos, se n'allunyarà 152 metres i serà més petita. Es soterraran els darrers 100 metres de cables del camí del cementiri, però es mantindrà la construcció de la segona torre d'alta tensió. Comprenem els veïns si estem del seu costat i hem aconseguit que Red Elèctrica, sense cost per a l'Ajuntament, proposi un traçat que allunya la torre. Per tant, això sí que s'ha aconseguit, encara que no sigui de veritat el que originalment es va proposar. Els veïns de Son Puig se senten enganyats. Porque todos vinieron aquí a sacarse la foto en la tele y ninguno está haciendo nada. Estamos muy enfadados. Aquesta modificació no suposarà cap cost pel consistori.